Jarabo, Illanes i Camargo. Els tres màxims representants de Podem Balear participen aquest cap de setmana a Vistalegre 2. Més de 30 militants de la formació morada en les Illes han viatjat cap a Madrid. Amb prop de 40 minuts de retard ha començat avui de matí el segon congrés de Podem. L'inici de Vistalegre 2 està marcat per una crida a les bases cap a la unitat. Maria Eugènia Quecles, bon dia, compta'ns. Bon dia. Pablo Iglesias i Íñigo Errejón han deixat aparcats els dards enverinats que s'han anat llançant aquests dies als mitjans de comunicació i s'han rendit al crit d'unitat que li reclamen les bases de Podem aquí a Vistalegre. Pablo Iglesias ha admès que s'han comès errades, mentre que Errejón diu que tots aquests que auguraven que se matarien aquests dies a Vistalegre, ell i Iglesias, s'equivoquen. No obstant, en el darrer segon, quan semblava que tot era una bassa d'oli, Pablo Iglesias ha sortit per defensar el seu discurs, la seva tasca feta com a secretari general aquests anys, i ha aprofitat per defensar la seva candidatura, una cosa que no ha agradat gens als errejonistes. El Parlamento es importante, tenemos que seguir haciéndolo bien allí, pero no nos podemos parecer a ellos ni en los andares. La transversalidad, compañeros y compañeras, no tiene que ver con parecerse a Ciudadanos o con parecerse al PSOE, tiene que ver con parecerse a la gente, con parecerse a España. Y nos han dicho que si nosotros en Vistalegre nos íbamos a matar. Nosotros en Vistalegre nos estamos encontrando y nos estamos encontrando para decidir las mejores ideas para ganaros. Pero ya que os apuntáis a dar consejos sobre cómo son los congresos de las otras formaciones políticas, aquí va uno para vosotros. Tened cuidado, no vaya a ser que el siguiente lo tengáis que librar en un centro penitenciario.